d'energia renovables, però... El grup polític municipal de la CUP va organitzar aquest divendres 14 d'abril una xerrada per presentar l'estudi sobre el potencial d'autoabastiment elèctric amb renovables instal·lades en espais urbans del municipi. El que fem és fer el càlcul del potencial, veure quin és el consum d'energia elèctrica, en aquest cas de Vandellòs, i veure si amb aquest potencial quina part del consum energètic actual i futur podria quedar doncs, cobert amb aquesta instal·lació de plaques solars amb espais urbans, amb sostres i amb espais periurbans. El que s'han de buscar són alternatives. Si som conscients de que en un espai curt de temps aquesta activitat, l'activitat de la central nuclear deixarà de funcionar, el que s'ha de fer amb temps és pensar com substituir totes les coses positives que genera una central nuclear. Així es tractava del primer dels actes de precampanya de la candidatura a l'alcaldia de la CUP a Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Amb aquest acte donem continuïtat i a la vegada inici a lo que és la precampanya electoral amb sis eixos, no? Que seran els sis eixos de programa, i aquest primer que ha estat vinculat doncs, al futur postnuclear, el que han fet és presentar un estudi sobre el potencial d'autoconsum elèctric que tindríem aquí al municipi, aprofitant els espais urbans i periurbans dels diferents nuclis de població. Durant les properes setmanes continuarem fent actes vinculats a cada un dels cinc eixos restants de programa, doncs temes de cultura, temes de feminisme, temes de democràcia i independència, per presentar-nos doncs, ja en plena campanya electoral a partir de l'11 de maig. L'acte que va tenir lloc a l'Auditori de Vandellòs va anar a càrrec de l'Òscar Saladier, professor del Departament de Geografia de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona.